estem molt contents com a més al Parlament perquè avui posem en marxa el registre de grups d'interès i l'agenda pública dels diputats i de les diputades. Això és un pas endavant del Parlament de Catalunya per ser un parlament més obert i més transparent al servei de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país. Com saben, nosaltres sempre ens agrada dir que aquest és un parlament amb les parets de vidre i per això estem treballant i per això hem treballat. Perquè entenem que tot el que passa dins d'aquestes parets ha de ser públic, perquè nosaltres estem al servei de la ciutadania i també han de ser públics totes les reunions, tots els contactes legítims i ilícits d'altra banda que tinguin els grups d'interès amb els diputats i diputades d'aquesta cambra. Estem molt orgullosos perquè el Parlament de Catalunya és pioner entre els parlaments de l'Estat pel que fa al registre de grups d'interès i a l'agenda pública dels diputats i diputades. Com saben tot això bé es desprèn de la llei de transparència d'accés a la informació i bon govern que es va aprovar en la legislatura passada que ja també es va adaptar i es va modificar el reglament del Parlament perquè s'adequés també la llei de transparència. Com també recordaran, abans de l'estiu de l'any passat vam aprovar el Codi de Conducta dels Diputats i Diputades, que també va en aquesta línia, i finalment un acord de mesa del 24 de gener ja vam culminar tot aquest procés posant en marxa o admetent a tràmit per posar en marxa l'agenda dels diputats i diputades i el registre de grups d'interès. Tot això es va fer després d'un procés de participació que ha durat gairebé dos mesos, on hi han participat els diputats i diputades i també el personal ha escrit als grups parlamentaris i després d'aquests dos mesos d'aquest procés participatiu vam recollir tots els suggeriments molt, molt, molt encertats i molt rics, per cert, tots els suggeriments, totes les propostes per millorar també eh, aquesta posada en marxa i aquest, aquesta agenda pública dels diputats i diputades. Com vostès saben, també els hem de dir que hem enviat una carta, hem enviat una carta a totes les entitats, a totes les associacions, a totes les persones que havien tingut o que tenen habitualment relació amb el Parlament, els hem enviat una carta, els hem explicat que es posava en marxa aquest registre i que a partir d'ara per poder-se reunir amb els diputats i diputades haurien d'estar inscrits en aquest registre i els hem de dir que estem molt satisfets perquè tot just la carta la vam enviar ahir i avui ja hi ha uh, uns quants uh, grups que s'han inscrit. Per tant estem molt satisfets. Evidentment el registre de grups d'interès tenem per per grup d'interès una persona física o jurídica o una organització o entitat privada que tenen la finalitat o que pretenen influir en una tramitació parlamentària, en una determinada llei o en qualsevol tramitació parlamentària i que tenen vocació de fer-ho de manera permanent i contínua. És a dir, per tant, és important a l'hora de definir el que és un grup d'interès aquesta voluntat d'influir de manera contínua i de manera permanent. Evidentment, aquests uh, grups d'interès tenen uns drets i uns deures. Uns drets que és, per exemple, el dret de tenir tranquil·lament poder influenciar, poder poder participar tranquil·lament en totes les tramitacions parlamentàries, de tenir un lliure accés de tenir lliure accés aquí al Parlament, de poder realitzar actes en el Parlament d'acord amb la mesa i sobretot també uh, Crec que això també és molt avantatge per ells perquè els dona prestigi, no? És a dir, perquè es converteixen en grups responsables i que estan ajudant a tenir un parlament més transparent. I evidentment també tenen uns deures, que és els deures de també oferir una eh, informació fidedigna i també tenen els deures de complir un codi de bona conducta. A ah. Volem remarcar especialment que de vegades això de grups d'interès o lobbies té una connotació negativa. Nosaltres al contrari entenem que en totes les democràcies hi ha grups d'interès que són legítims que s'ha que en democràcia n'hi hagi i que per tant nosaltres entenem que de cap manera s'ha d'entendre com aquesta denominació de grups d'interès o lobby en positiu sinó al contrari i això és veritat que requereix un canvi de mentalitat i estem treballant perquè sigui així nosaltres els hem dividit en cinc categories, que em sembla que ara els surten aquí a la pantalla, però que els ho llegiré, que són consultories professionals i despatxos d'advocats. La categoria 2 és empreses, associacions comercials i professionals, col·legis professionals i sindicats. El 3 és organitzacions no governamentals. El 4 és grup de reflexió, institucions acadèmiques i de recerca. I un altre per encabir tot allò que no estigui inclòs en aquestes categories. Ara, a continuació, veuran unes imatges del registre. Aquí veuen que ja surten aquests quatre grups d'interès que ja, com els deia, estem molt satisfets perquè ahir vam enviar la carta i ja s'han registrat. I després també, si cliquem alguna d'aquests inscrits, amb alguna fitxa d'aquestes, veuran que surt al clicar es veu quin és el nom, quin és el seu número de registre, quina és la finalitat i que dóna una sèrie d'informacions d'aquest grup de registre. En aquest cas és l'associació pel refugi a casa nostra casa vostra que és aquest grup d'interès que ja s'ha inscrit precisament perquè hi haurà una reunió tinc una reunió amb ells el proper 2 de març i els hem demanat també ja estan inscrits. Quins són els avantatges d'aquest diguéssim per als grups d'interès i per als diputats? Doncs són avantatges tant per al diputat i diputada perquè quan ell sabrà que tindrà la tranquil·litat de que es pot reunir tranquil·lament amb el, amb el grup d'interès perquè està inscrit i per tant sense i, i entendrà doncs que totes les aportacions, totes les propostes que faci aquest grup d'interès doncs s'han d'introduir s'han de tractar. Per tant és molta tranquil·litat per al diputat i diputada, també per al grup d'interès, a part de que tindrà uh, les avantatges de poder també tranquil·lament defensar les seves opinions, les seves postures, que sap que es tindran en compte, tindrà una relació més fluida amb el Parlament, també serà un punt de prestigi per a aquest grup d'interès, podrà dir doncs, que està contribuint també a la millora de la qualitat democràtica, perquè la millora de la transparència sempre és la millora de la qualitat democràtica. I també per a, el, per a la societat, evidentment, per als ciutadans i ciutadanes d'aquest país, és un avantatge perquè podran saber en tot moment, podran veure directament amb qui es reuneix els diputats i diputades. I, per tant, això també millora la transparència i millora aquest Parlament obert i amb aquestes parets de vidre que volem que sigui el nostre Parlament. Nosaltres entenem que la trans, la la transparència mai mai s'ha de veure com una cosa negativa i vull insistir sobretot amb aquest tema del grup d'interès perquè perquè continua malgrat que ja estem treballant continua tenint moltes vegades encara una connotació negativa. Ara parlarem també de l'agenda pública dels diputats i diputades que, com saben, els diputats i diputades a partir d'ara, a partir ja d'avui perquè ara ja ho posem en funcionament hauran de fer pública totes les reunions que tinguin amb els grups d'interès. Hauran de ser públiques, és a dir que no hi ha cap, cap termini ni, ni cap temps de transició, ja és ara, a partir d'ara ja és públic. I per tant ja haurà de publicar a la seva agenda totes aquestes reunions, els correus electrònics també es consideren que s'han de publicar, si ha rebut un correu electrònic, si hi ha tingut una reunió, si ha tingut una audiència o si ha tingut algun contacte. Per a nosaltres, com a Mesa, crec que puc parlar en nom de tots, estem molt satisfets perquè és la culminació de, de la implantació de la llei de transparència. És a dir, avui culminem tot el desplegament de la llei de transparència, que és la llei de transparència que té quatre potes, una pota que és l'impuls de la publicitat activa i l'altra que és el dret a la informació, que aquestes dues potes es van desenvolupar a la legislatura passada i ara aquesta legislatura el registre del de, codi de conducta i el registre de grups d'interès i l'agenda pública dels diputats i diputades que s'ha desenvolupat aquesta legislatura i amb aquestes quatre potes culminem el desplegament de la llei de transparència i per tant crec que puc dir en nom de la mesa que hem fet un pas més com a Parlament en la qualitat democràtica d'aquest Parlament i en la qualitat democràtica d'aquest país i crec que tots ens en sentim molt molt orgullosos i eh, els ho volíem explicar. Aquest Parlament és pioner repeteixo és pioner pel que fa al registre de grups d'interès i a l'agenda pública dels diputats i d'això eh, és una satisfacció per a totes i tots perquè demostra que hem fet un pas més en la qualitat democràtica, com a Parlament i com a país. I si ara, si tenen alguna pregunta, o, o el vicepresident, que és el que porta a la mesa els temes de transparència, o jo mateixa els contestarem amb molt de gust. Jo en tinc una, pel que fa a les a les persones afectades o, per, la, per exemple, per l'agenda pública dels diputats, mm. tenint en compte que hi ha membres del govern que també són diputats i que també existeix les agendes públiques del govern, com es combinarà això? Si estaran sotmesos a la del Parlament o, o, o és diferent la forma de regular-les? Sí, és veritat, hi ha diputats que també eh, són membres del govern. Nosaltres entenem que la seva principal activitat, per dir-ho d'alguna manera, la fan, la desenvolupen al govern, però també entenem que ells han de complir exactament igual que tots els altres diputats i diputades com que la seva agenda la desenvolupen eh, diguéssim la seva principal activitat la desenvolupen el govern nosaltres posarem un enllaç és a dir quan aquí cliquin la, a l'agenda d'algun diputat que a més a més sigui conseller veuran un enllaç que remet a l'agenda la, de govern. Eh, això ho farem al llarg d'aquesta setmana. Pel que fa a l'agenda pública aquí al final són només reunions que es mantinguin aquí al Parlament o també fora del Parlament amb aquests grups d'interès hauria de ser a tot arreu, perquè eh, si són grups d'interès eh, no depèn del lloc on es faci la reunió, no? sinó de l'activitat i de la finalitat que tingui aquest grup d'interès. Sí? Les reunions aquestes que es facin en grups d'interès haurien de ser tenen l'obligació de posar-les a l'agenda o es facin on es facin. Per tant, entenc que allò, les cimeres secretes pel procés que hi va haver la legislatura passada no es pot tornar a repetir si participen diputats del Parlament. Les... les cimeres, aquelles secretes que hi va haver, doncs, allò... No sé si les cimeres secretes podien respondre a grups d'interès, perquè hem dit que són organitzacions privades, és a dir, són persones físiques o jurídiques o organitzacions privades que tinguin interès en uh, influir en una determinada llei. Eh? És a dir, no sé si membres del govern uh, o responen a, al que entendíem per grups d'interès. Sí, aquestes haurien d'estar incloses en els grups, en els grups d'interès, no? però evidentment entenc si volen influir única i exclusivament amb una tramitació parlamentària, no per altres motius. Sí, una mica, qui controla el funcionament del registre i de l'agenda i, en tot cas, què passa si algú no compleix amb aquests drets i aquests deures? Nosaltres tenim un responsable jurídic i un responsable tècnic, que són personals de la casa, que són els que controlaran el bon funcionament d'aquesta agenda i ho faran molt bé perquè el personal d'aquesta casa, no en tenim cap dubte, sempre treballa molt bé. O sigui que per això no patiu i en segon lloc, si no compleixen, eh, uh, hi ha un... em sembla que els han donat un dossier on explica els drets i els deures i on explica també que hi ha un règim sancionador, no? tot i que nosaltres, eh, uh, evidentment, el règim sancionador s'aplicarà, però nosaltres entenem que com és una cosa positiva per amb dues parts, tant per als diputats i diputades com al registre d'interès, nosaltres el que volem és fer pedagogia i que tothom s'inscrigui. I de fet, ja dic, la carta la vam enviar ahir, ja n'hi ha set inscrits, per tant, no tenim... Eh, vull dir, estem segurs que no hi haurà... No haurem d'arribar a aplicar el règim sancionador. Quan s'ha dit que estan inscrits? De moment, set? 7 I es podria saber quins són els primers que han... Bueno, em sembla davant. que els quatre primers ja els heu vist, avui, em, avui... em sembla. Avui entra en vigor tot, per tant sí, si però, però els quatre primers em sembla que abans ja els han mostrat. Ara no sé si els podeu tornar a mostrar. l'intertransparència per això ja podem accedir. Aquests aquests quatre uh, Associació Catalana d'executius i dedicatius. I empresaris, Col·legi d'Enginyers Tècnics i Industrials de Tarragona, Associació del Refugi Cas a Nostra Casa vostra, Taula d'Entitats del tercer sector social de Catalunya i els altres, no ho sé, és si vull dir que... Em sembla que hi havia alguna altra pregunta. Si sí, jo si no hi ha més sobre aquest tema... Eh... Si voleu afegir alguna cosa als secretaris o als vicepresidents... Doncs avui coneixem que el Tribunal Constitucional tombarà per unanimitat a les conclusions del debat de política general que fan referència al referèndum, al procés constituent també a l'Hisenda pròpia i que a més deixa en mans de la Fiscalia en prendre accions no només contra vostè sinó contra els membres de la mesa de Junts pel Sí, Catalunya sí que es pot, que van permetre que arribés al ple. No sé quina valoració en fan de tot plegat. Com, com pot entendre, avui estem aquí per parlar de la llei de transparència. Venim amb tots els membres de la mesa per explicar-los aquest aquesta culminació del desplegament de la llei de transparència. Els hem explicat que hem fet un pas més endavant en, en aprofundir en la qualitat democràtica d'aquest Parlament i d'aquest país i n'estem molt contents, molt satisfets. Venim a parlar única i exclusivament d'això perquè això venim tots els membres de la mesa. No? En tot cas, entenem que això no hem rebut rei, que tampoc pertoca ara valorar-ho. Igualment intentaré fer la pregunta a vostè com a, com a, com a principal figura de més del Parlament, del Parlament en si, com a president del Parlament va participar en una concentració l'altre dia de suport als a Mas, Ortega i, i Rigau. La fiscal en cap de Barcelona ha denunciat no dilluns però sí divendres unes suposades coaccions i, i insults. Uh, vostè dona credibilitat a, aquestes, a aquesta denúncia? és que, com comprendrà, jo no li... ara no, no és el moment per contestar-li, no? perquè no vull tampoc incomodar els membres de la mesa que han vingut aquí a acompanyar-nos perquè, perquè l'objectiu doncs, és molt lloable, que era presentar tota la feina que han fet aquest Parlament per treballar per la transparència. I, i per tant, entenc que ells no se sentirien còmodes i que tampoc és el moment. Doncs moltes, moltíssimes gràcies.